Smile and Learn. Hola, nois! En aquest tercer vídeo sobre els verbs aprendrem un altre munt d'accions que fem sovint. Preparats? Som-hi! Cuinar. El xef cuina plats deliciosos. Cuinar. Repeteix amb mi. Cuinar. Cuinar. Genial! Estudiar. La Clara estudia per l'examen. Estudiar. Repeteix amb mi. Estudiar. Estudiar. Bé! Ballar. En Lluís balla la seva cançó preferida. Ballar. Repeteix amb mi. Ballar. Ballar. Bona feina. Mirar. La Glòria mira el gat. Mirar. Repeteix amb mi. Mirar. Mirar. Ben fet. Parlar. En Pere parla amb en Pau. Parlar. Repeteix amb mi. Parlar. Parlar. Genial! Dibuixar. En Joan dibuixa una casa. Dibuixar. Repeteix amb mi. Dibuixar. Dibuixar. Bé. Somriure. La noia somriu. Somriure. Repeteix amb mi. Somriure. Somriure. Ben fet. Cantar. En Marc canta una cançó. Cantar. Repeteix amb mi. Cantar. Cantar. Bona feina! Que bé que m'ho passo aprenent els verbs. El repassem? Cuinar. Estudiar. Ballar. Mirar. Parlar. Dibuixar. Somriure. Cantar. Molt bé! Quants verbs! Encara en queden alguns més. No et perdis el següent vídeo sobre els verbs. Fins aviat! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.